El nom del músic de Vinaròs, Òscar Senén, comença a ser habitual en els títols de crèdit de les pel·lícules i sèries més populars. James Bond, The Crown o la seqüela de Dune són només alguns dels títols on està present el seu talent. Lo sé. Perquè James Bond muira a este ritme, o que la baralla de Terminator sona així, ha fet falta la batuta d'Òscar Senén. Agafar la música i fer que funcionen amb l'orquestra, fins a acabar fent les partitures finals. El músic de Vinaròs suma ja més d'un centenar de projectes per a cinema o televisió. Implica moltes dates d'entrega impossibles, pràcticament sempre, i en grans produccions encara s'intensifica més. DreamWorks li ha confiat ja diverses produccions, l'últim el retorn del popular Panda Po. Hi ha més melodies, la música encara és més memorable, diguéssim, no? I la veritat és que és gratificant treballar per animació. Amb la seqüela de Dune torna a treballar amb l'oscaritzat Hans Zimmer, responsable de Gladiator, El Rei Lleó o Top Gun. S'aprèn molt diàriament i també és gent que fa les coses molt fàcils. Per ell també ha supervisat els assajos de la seva gira mundial. Jo treballo aquí a casa el 90% del temps, em desplaço normalment a Londres o Viena, sobretot, i allà vaig a supervisar o dirigir. Qui li anava a dir a aquell xaval foguejat en la banda municipal del poble i amant del cinema que acabaria treballant per a Hollywood. Per mi era una mica com el nen que vol ser astronauta, no? Mans màgiques amb què tot el que toca ho converteix en música.